Barcelona s'ha convertit, amb l'estrena d'aquests 30 scooters, en la primera ciutat del món que té una flota de motocicletes totalment elèctriques. Pertanyen a la Guàrdia Urbana i els agents del districte de l'Eixample han estat els primers en estrenar-les. A més, en els propers 4 anys es renovarà tota la flota de motocicletes del cos policial barceloní. Volem que Barcelona es consolidi com a referent mundial en la mobilitat elèctrica. Les motos elèctriques ens ajuden a avançar cap al model de ciutat de zero emissions i, per tant, que hi hagi menys contaminació. Permítame de definir este momento como un hito en la historia de la movilidad urbana. Un hito en el que se dan la mano la innovación y el compromiso con la sostenibilidad. Una vegada substituïda tota la flota, cosa que suposarà una inversió de més de 500.000 d'euros, l'estalvi en benzina serà d'uns 88.000 litres anuals. I el que és més important, es deixaran d'emetre 121 tones de CO2 cada any.